Casa Papallones. Primer programa dirigit al públic infantil a Ràdio El Xinet per Papallona Chove. Amb vosaltres els dimarts. De 6:30 a 7 de la vesprada en Ràdio El Xinet. Benvinguts, papallonetes, al programa número 13, número que m'agrada molt. Així, en directe, tenim a Pepi. Hola, Pepi. Hola. I a Júlia. Hola. Com esteu? Jo sentada, ja t'ho he dit abans. Sí. I tu, Júlia, com jo estàs? Molt bé. Sí? M'alegre. Pues, antes que tot, volíem donar-li un beset ahí a la galteta. Sí. Aquí, Pepi. Ai, Enric, pobret. Que ha estat malet. Ai, pobret, que mal s'ho ha passat. Ale, Enric, ja tens el teu minut de glòria, rebonico. Bé, sabeu què? És que tinc molta fam. No me diguis. He vingut sense berenar a la ràdio. Ai, Com pot ser? Si esta xiqueta no se cuida. Que tinc el cap ahí pues, pensant en moltes coses menys en berenar. Mira que m'agrada a mi berenar, Ai, pues mira, No ara pot que ser. dius que tens fam, m'ha vingut al cap un conte de Michael Grandich Sí? que diu a què sabe la luna. Diu, Ai, que aquí us farà la lluna. No sé. voleu saber-ho? Sí, anem a contar Sí. el conte. Molt bé, pues ara el contarem en castellà, Sí? i així tindrem un poc variat. Vale. Un día, una tortuga se le ocurrió dar un paseo por la noche. Después de un rato le entró un hambre terrible, pero la pobre no encontraba nada de comer. ¡Qué hambre tengo! No encuentro nada para echarme a la boca. ¡Anda! ¡Qué luna tan grandota! Voy a ver si puedo coger un trocito. Quiero saber a qué sabe. Miro por aquí, miro por allá, y entonces vio una montaña. Y la tortuga subió a la montaña. Vamos, todos a repetir. Subió a la montaña. Estiró sus manitas y... ¡Ñas! Nada de nada, que la luna está muy alta. ¿Será posible? ¡Cachis! Al ver que no podía ella sola, pensó en llamar a su amigo de la selva, que tiene una melena muy grandota y una bocota con muchos dientes. ¿Sabéis qué animal estoy hablando? Yo. ¡Ay, va Julia! ¡Piso! El león. ¡Un aplauso, campeona! ¡Bien! Y el león contestó: bueno, chicos, ayúdame a llamar al león. ¡Señor León! ¡Señor León! ¡Señor León! Señor león. Dime, bonita mía. ¡Ay! Si yo solo quería que me ayudara a coger un trocito de luna. Tranquila, tortuguita mía, no tengas miedo. Voy a ver si puedo. El león, muy amable, empezó a... Todos conmigo, por favor. Subió a la montaña. Subió a la montaña. Movió su grandota melena. Mira Felipe con menecha la melena. A ver, chicos, ¿cómo movéis vuestra cabeza? Molt bé, Julia, molt bé, Teru. Y subió encima de la tortuga y estiró todo su cuerpo y... ¡ñas! Nada de nada, que la luna está muy alta. ¿Será posible? Entonces la tortuga dijo: Ya sé, llamaré a mi amigo que tiene unas patotas muy gordas y una nariz larga. Yo. Yo sé qui és, Qui és? Felipe, tu saps quin animal és? Va a ser que no. El que té un nas molt llarg. Elefante. Un aplauso al gallifante. Vamos, esta vez todos ayudarme a llevar al señor elefante. ¡Señor elefante! Señor elefante. ¡Señor elefante! Sí, dime. Señora tortuga. Por favor, ¿me puede ayudar a coger un trocito de luna? Pues claro que sí. Entonces, el elefante, todos conmigo, por favor, Subió a la montaña. Subió a la montaña. se puso encima de la tortuga
encima del león y movió sus grandes orejas. A ver, chicos, todos a mover las orejas. Molt bé. Se estiró y... ¡nada! Que la luna está muy alta. ¿Será posible? ¡Cachis! Entonces se le ocurrió llamar a su amiga que tiene unas patotas muy altas y un cuello súper largo, súper largo. A ver, Teru, dime, ¿qué es? ¿Cree que es la jirafa? Molt bé, cara guapa. Ai, gràcies. I tots cridem a la jirafa, a veure si mos sent. Però espaiet, que té les orelles xicotetes. Jirafa. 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 Dime, amiga mía, ¿en qué te puedo ayudar? Porfi, ayúdame a coger un trocito de luna. ¡Claro que sí! ¿Y la jirafa qué hizo? Subió a la montaña. Subió a la montaña. Subió encima de la tortuga, encima del león, encima del elefante y estiró su cuello. A ver, tots estirar el coll. I un poc més i nyas. Res de res. Que la luna está muy alta. ¿Será posible? ¡Cachis! A ver, ¿a quién llamar ahora? Ya sé, seguro que es ese animal pequeñajo que se esconde por los agujeros de las casas, tiene las orejas redondas. Ah, sí, el ratolí. ¡Molt bé! Un aplauso, taula ahí. ¡Molt bé! Tots a cridar al ratolí. Sí. Ratolí! ¿Es el ratoncito Pérez? No, el no. cosí germà. Vale. Dime, tortuguita. ¿Me puedes ayudar a coger un poquito de luna? ¡Claro que sí! Entonces, el ratón subió encima de la tortuga y antes que tenían que hacer, ¿qué va a hacer el ratolí? Subió a la montaña. Subió a la montaña. Subió encima de la tortuga, encima del león, encima del elefante, encima de la jirafa y ¡ñas! Mira, Teru, mira, Julia. Ostras. Mira, Felipe, mira. Esta vez sí que pudo coger un trocito de luna. Y sin avisar a nadie, cogió y ¡Hala! se lo comió. Y a la tortuga se le quedó una cara de fava. Mira, Julia, que una cara de fava que pica. Mira, Teru. Y la tortuga va a dir... Què va dir? Què? Ai, jo vull un trosset. Tranquil·la, que te'l donaré. Però ara parlem en valencià un ratet. Sabeu a què sap la lluna? No. No. Pues la lluna sap el que més ens agrada. Per exemple, a mi m'agrada molt la fresa. A mí la cirera. Ala, que bona també. Entonces, ¿a qui li feia gust el ratolí? Felipe, tu saps què els agrada als ratolins? Pues no me'n recorde si és camembert o algo de formatge, algo d'això. Molt bé. És un xic molt instruït. És que el camembert el menjaven en França, els ratolins francesos. Les senyors exquisits. Molt, sí, magnífic. Molt bé, pues sí. El ratolí li va saber a camembert que diu Felipe. Y entonces el ratolí li dona un trosset de lluna a la senyora jirafa. ¿A què li va saber a la jirafa? Pues, a fulles d'arbre? No. A herba. A fruita? Molt bé, a fruita. Perquè a les jirafes les agrada molt la fruita. I li dona un trosset al senyor elefant. A què li va saber a l'elefant? Algú ho sap? A cacauets? A cagó. Oi, que lista estàs. Júlia està molt instruïda, Jolines. I li dona un trosset de lluna al senyor lleó. No sé. Home, a carn, no? A Chichi, a coixeta.
I per fi, la seva tortuga va tindre el seu trosset de formatge. I De lluna, de lluna. Té raó, és que com estem parlant del camembert ja m'entra Ja galant. t'agafa. Ja, Sí. tens fam ja. Li dona un trosset de lluna a la tortuga i a què li va saber? A la tortuga li va saber a... Herba. Sí, Sam. A herba. Molt bé, Júlia, molt bé. Com se nota que has anat a escola. Ai, vale. Jo no. Molt bé, molt bé. I així és el conte de Quin gust fa la lluna. Així que ja sabeu, xiquets, que Que bé. la lluna fa gust al que més ens agrada. Conte contat, ja s'ha acabat. Un aplaudiment, m'haureu de pegar. Imaginem el cel, tan sols tancant els ulls, tot l'univers sencer, amb mons desconeguts, quants misteris descobrir, viatjant per les galàxies i gaudint d'aventures sense fi. Hi ha planetes nous i horitzons llunyans i éssers diferents als humans. Imaginem el cel, creuem el firmament, tan sols tancant els ulls, estrelles inventem, meravelles contemplar, viatjant per les galàxies, aventures imaginar i poder volar, mil perills passar, viure la pluja d'estels admirant. No deixem de somiar i a través dels nostres somnis amb la ment podrem viatjar. Ui, la cançó és molt xula, però quasi m'adorca. Ai, és que entre que hem sopat ja entre el trosset de lluna i tot, i Ja. estava també... Que m'ha agradat molt el conte. Ah, que sí, està xulo. Ja, jo crec que se'l coneix mitjà contorna ja. Jo crec que sí. L'ha contat moltes vegades i és una forma de despedir-me ja del conte per canviar un altre. Oh, és sí. un adeu. Un adeu ja al que sap popular. la lluna. I quins animals són els que participen en el conte? Tenim el lleó, El lleó, que té A la una... xirafa, a la xirafa, la tortuga, a l'elefant, la prota, que és la tortuga. la que vol dir, tortuga, i què més? I el ratolí. Claro, I el el ratolí. ratolí. Que pillo el ratolí, eh? No sabia ni res. Mira, així escuchant tot. Tic, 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 Jo m'he pam. assustat, dic, se menja el tros de lluna i no el comparteix amb ningú. Pues Però jo estava a punt de fer-ho, de fer això, perquè, clar, els ratolí són molt sinvergüences. Sí. molt. Però al final l'ha compartit en tots. Bé, Menos sí. mal. És que és un conte de compartir i de que en grup se poden fer més coses que una persona soles. Exacte. Oh, sí. Pues ja que estem parlant dels animals, estos tan xulos, anem a dir unes endevinalles. Vale, m'apunte. A ver, pues digues tu una. Així, al tuntun. El tuntun. Vole com un ocell. Xucle com un vampir. Pico com un mosquit. I si ho faig, he de morir. Ai, mare. Què serà? Jo crec que és la vella. Mira, és que esta Júlia se le sap totes, eh? Avui ha vingut il·luminada. Coi, que sabuda. Molt bé. Jo tinc una altra. Vale, a veure si la sabem. A veure, vaig a dir la pareguda. Van per ahí les tirs. Un convent molt tancadet, sense torres ni campanes, amb moltes monges a dins,
fent endolcir flors galanes. Anda, que xula. No sé. Jo sí. A veure, què penses que és? És que lo de les monges... Espera, que jo també soc molt espavilada. El rusc de les abelles. Ah, pues sí. Pues sí. Molt sabut. Molt sabuda és. Jope, jo pensant que en lo de les monges vos... No, és que estàs molt ahí, molt... Bueno, pues res. Tens Enganyadora. alguna, Júlia, per ahí? Jo sí. A veure, va. No te cames i camina. No és bou i porta banyes. No és ovella ni cabrit i no para dia i nit. Felipe, tu la saps. No és... Ah, l'han pillat. Ni idea. L'han pillat. No te cames i caminar, això com pot ser? Com pot ser això? Pues no ho sé. Home, Ah, ja sé, tu la saps? no. No, ja sé. Què? I crec que pot ser el caragol? Correcte. Ai, és que una nata a la EGB antes. És que això de no berenar no és possible, no estic Això acceptant de... No tenim el cervell en el puesto avui. activat. Bé, xiques, pues són les 7 menys 5, que estem en directe, i crec que tenim que anar despedint el Casa Papallones. Oh, jo. A que se fa curtet. Se fa Sí, supercurt. molt curt. Sí. Pues, d'això és perquè ho fem bé i mos agrada el que fem. Espero que s'hagi agradat, perquè clar, jo m'ho he passat superbé. Jo també. Pues m'alegre molt. Sentiu els xiquets? Crec que n'hi ha que diuen que està passar-se molt bé. Sí? Sí, Sí, mira. segur. Mira si ne sent alguno per auricular. Val, papallonetes. Doncs fins al pròxim programa, on ens acompanyaran les voluntàries Mirellín i Aida. Hola. De què parlarem? Secreto. Clar. Això és perquè tots ho En les sentim. xarxes socials anirem dient-ho durant tota la setmana, tant en Twitter, @papallonachove, o Facebook, la pàgina me gusta, Casa Papallones. Collo, Ale, que moderns, que fins moderns. la pròxima, papallonetis. Adeu. Fins sempre.